Nervis a les portes dels aularis del campus de Tarongers de València, on s'ha realitzat la prova d'accés a les places de formació sanitària especialitzada per a infermera interna resident. Els últims minuts abans de fer l'examen s'aprofiten per fer un últim repàs o per a consultar amb altres companys, tot i que la majoria reconeix portar mesos estudiant i fins i tot haver fet simulacres d'exàmens. Vaig acabar la carrera en juny i des d'entonces m'he anat mirant un poc el temari que hem donat en tota la carrera, tant el que vaig a aprendre les pràctiques, tot un poc en conjunt, i fent exàmens simulacres per internet, en diversos blogs, doncs com anaven aconsejant que, que farem el, el test. Ja estan anant a l'acadèmia des de març, no? I jo des de juliol. I res, en l'acadèmia CTO, molt bé, hem fet molts molt simulacres, i el simulacre passat el farem així, també, així que perfecte, perquè avui ja no estem tan nervioses. S'han presentat a la prova més de 16.000 aspirants que opten a les 959 places convocades. Per especialitats s'oferten 374 places d'infermeria obstètrico-ginecològica, 267 per a infermeria familiar i comunitària, 181 per a infermeria en salut mental, 107 per a infermeria pediàtrica, 19 per a infermeria del treball i 11 per a infermeria geriàtrica. En la comunitat valenciana s'han convocat 92 places de 4 especialitats, 51 places d'infermeria obstètricoginecològica ginecològica 11 d'infermeria de salut mental, 24 d'infermeria familiar i comunitària i 6 d'infermeria del treball. A mi m'agrada molt la salut mental, pediatria i geriatria. Però també, conforme està el panorama, que suposa que pel temps demanaran especialitats i també que has de que quedar en 3.000 primers o per ahir per poder accedir a alguna cosa, doncs pues també em dóna igual perquè des de l'infermeria és que m'agrada tot. Les especialitats que m'agradaria estan entre matona, comunitària, pediatria, vull dir, tinc vàries que m'agraden més, altres que m'agraden menys, però per supòsit, triar a plaça no no li diria que no a ninguna. L'examen consta de 200 preguntes, més 10 de reserva, i tenen un màxim de 4 hores i mitja per a completar-ho. La impressió general és que era un examen complicat, fins al punt que alguns dels nostres entrevistats es plantegen impugnar alguna pregunta perquè donava lloc a confusió. Una vegada han fet l'examen, ara toca esperar per saber el resultat. Però, si no estan conformes en alguna de les preguntes plantejades, tenen l'opció d'impugnar-les. Això sí, molta atenció, perquè el Ministeri de Sanitat ha modificat recentment el procediment per a fer-ho. Hauran d'enviar-se aixís impugnacions a través d'internet. Hi haurà tres dies hàbils per a fer-ho, el dia 10, el dia 11 i el dia 12 de febrer. El procediment és senzill. Les impugnacions s'han d'enviar des de la web wwwmssSI www.sanidad.es, cliquem la pestanya Sanitat i després Professionals i dins l'apartat Formació veurem l'epígraf Convocatòria Actual. Per accedir, és necessari introduir el número i lletra del DNI, el passaport o el número d'identificació estranger. Cal una contrasenya que es demana en la mateixa pàgina. I una vegada s'ha accedit, caldrà indicar la pregunta o preguntes que es volen impugnar i adjuntar un arxiu en PDF amb la bibliografia que servirà per a fonamentar la impugnació. En cas de dubte, podeu consultar la pàgina web del Consell Autonòmic d'Infermeria, portalcecova.es, on està explicat en detall el nou procediment per a impugnar les preguntes de l'examen a les que no s'està d'acord.